En una petita vila hi havia un vell arbre, i els vilans l'anomenaven l'avi xerraire. Tots els que volien escoltar, sense fer gent de soroll i asseguts, li pareixia que l'arbre li contava una petita història, com la que em contava a mi i els meus germans. Era per d'haver l'any 1900. Els veïns d'un poble, a prop d'aquí, es despertaren tots assustats, perquè en el seu poble hi havia sortit una banya, o sigui, un campanar. Era un poble molt tranquil, abans que li sortigués aquesta banya. I els que la guardaven, perquè hi havia gent que la guardava. Allà la gent desapareixia. Els feien anar els diumenges, i com una guarda oest, els contaven. I els que no hi anaven, no els tornaven a veure, mai més. A vegades als vespres sentien crits horripilants. Fins que un dia tot va tremolar, tot. I de la banya li sortia foc, fum i pous. I desaparegué. S'enduia tots els que no anaven els diumenges. Tots, no en va quedar ni un.